meitat d'un projecte que considerem molt important. És un projecte que va néixer el 2013. Va néixer perquè des del parc el seu director, que és un dels impulsors, ens demana de potenciar tot el que és la pagesia dintre del parc. Nosaltres hem d'intentar que cada vegada més la gent no ens marxi, quedi aquí i a poder ser que ens vingui més gent a treballar dintre del nostre parc, dintre de tot aquest territori. Tot això va provocar que trobéssim els espigalls. Els espigalls és autòcton d'aquesta zona del Garraf i és un producte que a través de la Fundació Miquel Agustí s'ha estat treballant i s'ha arribat a trobar un espigall de molta qualitat i que els restaurants han començat ja a fer servir amb un èxit absolut. A partir d'aquí, què hem de fer? Hem de començar a donar a conèixer aquest espigall fora de la zona del Garraf. Hem d'aconseguir que Europa ens el reconegui i que això, mica en mica, faci que generi tota una economia al voltant d'aquest espigall, que faci que la gent pugui viure a través de treballar la terra i no se'ns quedi despoblada tota aquesta zona. Una de les principals accions que genera és que si treballem la terra, per exemple, estem lluitant contra els incendis. Ja tothom ho tenim molt clar, que en el moment que s'abandonen els camps, el bosc de seguida els ocupa i això fa que el risc d'incendi cada vegada sigui més important. El fet que hi hagi pagesia, que recuperi camps, que els treballi, són uns tallafocs increïbles, imprescindibles. Ha sigut una gran il·lusió per nosaltres poder recuperar una varietat com aquesta, que és ben coneguda a la zona del Garraf i especialment a Vilanova, i que, malauradament, els conreus del Garraf es havien vist abandonats en el moment que es va deixar de conrear les vinyes. En aquests moments tenim la sort de que la col, en aquest cas brotonera, que és els espigalls, és una espècie perfectament adaptada a un territori com aquest, i la nostra experiència, concretament en aquesta varietat, pugui ser extrapolable en la resta de conreus que tenim aquí en el parc del Garraf. Segurament que totes les superfícies que puguem tenir com a zona d'hort amb molt poc requeriment d'aigua, perquè a més tenim la sort que és una espècie que es planta a la tardor i es recull a la primavera, amb la qual cosa d'aigua pràcticament no en necessita, i en canvi el producte que acaba sortint és extraordinari. Aquest projecte inicialment està projectat en 8 anys, ara estem just a la meitat. Estem acomplint els timing que teníem previst, hem presentat una nova varietat que els pagesos ja l'estan plantant. Tenim un munt d'eines que ens permeten seguir treballant sobre aquest producte. Tenim un panel entrenat de consumidors, tenim un panel entrenat de tastadors, tenim un munt d'eines que ens permeten seguir desenvolupant. I després ens falta aquesta segona part del projecte, que culmina amb la protecció a nivell europeu d'una denominació d'origen protegida de l'espigall del Garraf. Això seria el nostre ideal, jo crec que es pot aconseguir. L'espigall tenen tots els elements que fan falta perquè una denominació d'origen sigui acceptada, és un producte tradicional, arrelat a la terra, que té gent amb empenta darrere, que tenim un munt de dades que ens corroboren tot això, i jo crec que científicament té tot el sentit que l'espigall ho sigui. Falta la vessant política, que aquesta és sempre presenta més incògnites, però jo crec que amb 4 anys vista ho podem aconseguir. Ara ens falta implicar més restaurants, ens falta implicar més restauradors, consumidors, i a la banda científica ens falta conèixer, per exemple, quines propietats del sòl afecten sobre la qualitat del producte. Nosaltres sempre intentem, fins ara hem fet sobretot èmfasi en el rendiment, és a dir, que el projecte de la nova varietat es basa en que la varietat aquesta sigui rendible pel pagès, això és un tret indispensable, però ens falta la segona part, que és que volem que sigui un espigall boníssim, que la gent s'enamori d'ell, que tingui ganes de consumir-lo, i això també el que falta és feina per aconseguir arribar a determinar quins són els paràmetres que afecten sobre aquest gust. Nosaltres el que hem fet, perquè no s'havia fet mai, és fer una anàlisi nutricional complet dels espigalls. Encara estem en fase d'analitzar els resultats. El que sí que hem vist és que presenta, per exemple, un elevadíssim contingut en antioxidants, elevadíssim, molt més que altres productes, sempre i quan es faci el vapor. Jo crec que això és una part important, acompanyar sempre un valor nutricional depenent de quin procediment tèrmic en aquest cas es faci servir. L'espigall té pinta de que té moltíssimes propietats nutricionals interessants. Quan les tinguem segures, evidentment les publicarem. Aquest projecte d'incentivar el conreu dintre del Garraf
ens és molt interessant, amb aquesta doble vessant, prevenció d'incendis i amb la vessant també molt important d'activar economia i portar gent, una mica com deia el senyor Calderé, el diputat, és a dir, fer que la gent vingui al parc però no només a passejar, sinó també que es creï i que puguin fer, doncs, un projecte no només de vida, sinó també d'activitat econòmica i d'una riquesa.